I bé, obrim ara pàgina cultural per a celebrar amb vostès el Dia de la Dansa. En este 29 d'abril es commemora ballant arreu de tot el món, però també escoltant les reflexions d'un sector que pateix la inestabilitat laboral i que demana un pla estratègic transversal en totes les institucions valencianes. Ballar en este Dia de la Dansa pot ser l'exercici més alliberador si observem els entrebancs que pateix este art. Ni els anys de formació ni les hores d'assaig contrarresten, diuen, la precarietat laboral ni les irrisòries programacions de dansa als escenaris. Los contratos son cortos y el tiempo entre contrato y contrato no hay ningún tipo de cobertura. También, si la salud de la política cultural no es óptima, eso conlleva también que los cachés de los bolos se negocian, y si se negocian los cachés de los bolos, bajan los sueldos de los bailarines. És una cadena. Les companyies no poden fer un pla a llarg termini, no poden tindre els seus treballadors contractats de manera regular, oferir-los unes condicions laborals dignes, ni tan sols poder tindre una estabilitat de saber que pots comptar amb aquest personal, perquè com que tota la gent ha de compatibilitzar amb moltes altres feines. Más inversión pública, más programación de danza continua en el año y más cobertura a los trabajadores. Avui s'han reunit en assemblea a l'espai La Granja de Burxassot per escoltar-se, per manifestar més interlocució amb les administracions de les quals se senten orfes. Estem en una situació d'abandonament total per part de les institucions i és un abandonament transversal que comença des de l'educació i acaba tant a nivell professional per a les intèrprets com a les empreses. O sigui, no hi ha unes polítiques culturals constants, no hi ha un pla estratègic que aborde la problemàtica del sector. Una situació cronificada des de fa dècades mentre els professionals continuen formant-se, conciliant, anhelant, sobrevivint.